La reurbanització d'aquesta plaça de Can Baró i de la pista poliesportiva està en perill de desaparèixer malgrat que es va arranjar el mes de desembre. Aleshores, aquest espai es va passar a anomenar plaça de les Pedreres. Ara els veïns s'han assabentat que a tota la zona s'hi construiran pisos de protecció oficial i s'hi oposen frontalment. Aquí s'ha fet la festa major, s'ha fet el concurs de paelles, es fa tot, tota la vida es fa aquí. Llavors, clar, el cost que tindria treure la plaça i posar els pisos seria un cost molt gran a nivell de cohesió social, de ciutadania, d'aldarulls, de conflictes i de convivència sobretot. Consideren que hi ha altres espais del barri on es podrien ubicar els 5 edificis de fins a 10 plantes que es volen edificar. També creuen que l'obertura d'un vial entre els carrers de Tenerife i Francesc Alegre comportarà un augment del trànsit de vehicles i de turistes per la proximitat amb el Turó de la Rovira. Els veïns van intervenir al Consell Plenari d'Horta-Guinardó per explicar el seu punt de vista. L'Ajuntament els va assegurar que la construcció dels habitatges de protecció oficial està prevista des del 2010 per reubicar els afectats pel Pla General Metropolità dels Tres Turons. Quan aquesta planificació s'executi, doncs veurem com hem de conservar aquests espais. Però la idea és que el barri tingui espais verds, espais esportius i, a més, habitatge social i equipaments. Tot i això, el consistori es va comprometre a buscar alternatives. La plataforma té el suport de l'Associació de Veïns de la Coordinadora d'Entitats i ha recollit més de 1.000 firmes. Els veïns es reuniran amb el districte el 20 de juliol per intercanviar informació i opinions.